Soc la Maria Olivella, tinc 75 anys, vaig néixer a Barcelona el 2 d'octubre de 1948. Vivia al barri gòtic i vaig néixer, vaig anar a col·legi de monges, no suportava les diferències ja des de molt petita, les injustícies. Primer, vull dir, a l'escola et deien que Jesucrist ho arreglava tot i Déu, bueno, com que no ho arreglava, així que vaig ser una mica més gran i la meva parella era Boy Scout i coses d'aquestes, doncs, vaig trobar un altre camí i el camí va ser un partit polític. Jo no hi entenia gaire, simplement volia una mica de justícia, no? I aleshores, bueno, va anar passant manifestacions diverses i l'any 69, a l'estat d'excepció, va haver-hi una caiguda molt gran. Jo estava organitzada, el primer em sembla que era el Partit Comunista d'Espanya, després van fer l'anada al suc. Aleshores, pues, bueno, van agafar la meva parella i, bueno, després de la meva parella, jo hagués pogut marxar, m'hagués pogut amagar, però deien que si t'amagaves s'emportaven els de casa. I jo tenia germanes petites, els meus pares, i vaig pensar, jo aguanto casa. I el febrer del 69, suposo que algú va cantar, normal, perquè estomacaven a la gent, vull dir, no... Aleshores van venir-me a buscar a casa. Jo vivia al carrer Ferran. Via Laietana estava allà mateix, em van fer vestir, van... bueno, total, van regirar coses, només es van emportar un diari cristià que jo escrivia, vull dir, no van trobar res més, perquè havien cremat papers i tot això. Bueno, vam anar caminant des de casa, no em van venir a buscar amb un cotxe, vam anar caminant, dos nanos joves al darrere i jo al davant, amb un senyor més gran, i anava parlant i em va dir, no, imagino que no te vas a escapar por estas calles. Digo, no tengo por qué escaparme, eh? I aleshores vaig anar a xerrar. Bueno, vam arribar allà, allà hi havia tanta gent detinguda que no s'hi cabia. Em van fer la fitxa i em van portar a una comissaria de la Gran Via, a tocar a la plaça Espanya. Allà vaig passar la nit, vaig trobar un gris molt amable, em va portar un cafè amb llet, em va dir que em tapés, em va portar una manta, va dir que era de piojo, que havia piojos, que fuera con cuidado. Bueno, l'endemà pues, ja em van portar a Via Laietana, em van tornar a fer una fitxa. Per cert, que els meus pares l'endemà al matí a primera hora van anar a portar-me coses i jo no hi era, es van pensar que m'havia raptat algú. I aleshores, bueno, després ens van portar amb una furgoneta a diversos d'allà de Via Laietana i jo no sabia que existia una presó de dones. Els nois els van deixar aquí i a mi em van portar a un lloc que no tenia ni idea, que era la Trinitat. Bueno, i allà, pues, vam entrar, ens van regirar, vaig veure la gent que hi havia allà, era una sala molt gran i allà vam estar. I aleshores, el que passa que jo estava per lo militar. Aleshores, l'entrada, el que he vist ara els expedients és que primer estaven per lo militar i van passar després al top, quan ells van determinar que ja havien purgat o que havien... Sé que a la presó, mentre estava al militar, van venir tres militars vestits de militar que a mi em van dir, bueno, que en comunicació, no? I un d'ells diu, Maria Olivella, qui és? Digo, jo. Dice, tu estàs condenada a pena de mort. Em va dir, jo? Bueno, vaig saltar com una fura i és que era... un que treballava amb el meu pare, que el meu pare li era jefe i a més a militar feia de passant a l'oficina. Bueno, era broma. Vam estar a la presó, sí, però jo li vaig dir, per favor, digo, jo, que vaig saltar, eh? Però bueno, després va riure, i oi que no, que treballo con tu padre, que no és la broma. Jo vaig pensar, collons, quina broma. Bueno, total, després allà vam fer vida normal, jo tenia fins i tot la guitarra, tocava la guitarra, vull dir, cantàvem amb les companyes.
I després, doncs, el dia que ens baixaven a prendre el sol separades de les comuns, i després, doncs, allà estàvem, no? I ens havien castigat perquè diu que havien provocat un guàrdia civil de mujer a home. Bueno, i la cosa era que no ens podien portar menjar. Però aleshores amb les companyes de baix ens passàvem amb una corda i un pal ens passàvem menjar. Després ja de lo militar, per lo vist, vam passar el top, i aleshores el top ja es va fer càrrec de tota la història. Jo vaig entrar a mitjans de febrer i vaig sortir al maig. Aleshores, tota la trama del top i de tot això ho portava primer el Soler Barberà, després el dia del judici, que va ser el 71 a Madrid. Aleshores ho va agafar la Montserrat Avilés, perquè no, el Soler tenia unes altres coses. I aquesta és la història del top i de tota la història d'aquests personatges sinistres. Érem, no sé si érem 80 i pico o 100, érem molts. I les úniques que vam sortir absoltes van ser una companya, la Roser Escric, i jo. Resulta que jo no vaig, encara que m'amenaçaven i tot això, no em van pagar. Estic segura que si em peguen, canto, que tampoc sabia gaire cosa, però bueno, no em van pagar, m'amenaçaven, suposo que sortia el creix per allà, perquè la companya meva de baix, estic parlant de Via Laietana, la van penjar pels peus d'una finestra. I jo no vaig cantar perquè ja tenia la meva parella, que ja estava aquí la model, i al pensar que ell ja estava, jo vaig... Ells mateixos m'ho van dir, ells em van fotre una coartada, vaig seguir aquella coartada, que jo només anava amb el meu nòvio, que anàvem a fer barbaretxos i cervesa, i que... Bueno, una mica... I el 71, el juny del 71, van fer el judici, i només aquesta noia, la Roser, i jo vam sortir absoltes. Vaig estar a la presó de mitjans de febrer al primers de maig del 1969, de l'estat d'excepció.